El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meves brites d'esperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Real que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva cap a l'infinit. La sacerdotessa de Suzaku, la Miyaka, va ser rescatada per en Tamahome i en Chichiri i es recuperava de les ferides a la muntanya Taiki amb la Teitsukun. Va ser allà on per primer cop va saber el que li havia passat a la seva amiga Yui 3 mesos abans. El gran mirall va revelar la terrible desgràcia. La Miyaka, gràcies als misteriosos poders de la Teitsukun, va descobrir el que a partir d'ara seria la seva missió. I així va poder tornar sana i estàlvia a l'imperi de Conan. Però allà l'esperava un apassionant duel entre en Hotohori i en Tamahome, perquè tots dos tenien els mateixos sentiments per ell. Tu ets l'únic. La Miyaka es va adonar que el seu cor es decantava per en Tamahome. Mentrestant, l'emperador Hotohori esperava en silenci. Per l'amor. La sacerdotessa de Suzaku va conèixer els sentiments d'en Tamahome i li va correspondre de tot cor. Em sembla impossible que la sacerdotessa de Suzaku sigui la Miyaka. Com pot ser que tingui tant d'èxit amb els homes? Però en aquell mateix instant, en Tamahome va tenir un mal pressentiment. Què és això que sento? Què et passa? Aneu en compte tots dos. Hi ha una presència maligna a palau. Ha dirigit a la sacerdotessa de Suzaku. Qui ets? Sóc un missatger de l'imperi de Kuto. Les nostres tropes han ocupat diversos pobles de l'imperi de Conan i, evidentment, han vençut. Tot i així, si ens oferiu un membre de les 7 constel·lacions, en Tamahome, les nostres tropes ja no avançaran més. Per què volen que vagis a l'imperi de Kuto? Repeteixo, si ens oferiu un membre de les 7 constel·lacions, en Tamahome, les nostres tropes ja no avançaran més. Si no, continuarem destruint pobles. Volen en Tamahome a canvi que les seves tropes es retirin? Miyaka, jo estimo un Tamahome. T'ha quedat clar? Per això te'l prendré, serà meu, només meu. No pot ser la Yui. Miyaka! Què és aquesta presència? És el sostre. Atura't! Que t'aturis, et dic! Mira quina barra que té! Aquell espia s'ha carregat tot el mur! Si has estat tu, Noriko! L'espia ha fugit. Tamahome, no hi aniràs, oi? Digue'm que no marxaràs d'aquí. Senyor, és veritat això que han ocupat els pobles? Sí, és veritat, Tamahome. Al sud-oest de la província de Yuso, 3 pobles van ser atacats per soldats uniformats negres. Per sort, he sentit a dir que no hi ha hagut més danys. Senyor, potser ho van fer per emportar-se en Tamahome. Potser sí. Tamahome, tranquil, no t'amoïnis.
Per molt que la força del nostre exèrcit sigui inferior a la de l'enemic, no ens submetrem tan fàcilment. Emperador, la presència maligna ha desaparegut del tot. I per tant no vull que us preocupeu per res. Ja ho resoldrem. Aquesta nit vosaltres dos heu de descansar. Sí, senyor. Tamahome? Ostres, han atacat a prop del meu poble. Tamahome. Tranquil·la, que no me'n vaig enlloc, Miaka. Hauries de descansar. Avui em quedaré al teu costat tota la nit, però procura dormir. Em promets que no aniràs enlloc? Sí. Mira que arribes a ser desconfiada, noia! Tamahome. Miaka. Cuida't molt, sents? Molt. Vostè és en Tamahome? Si vinc amb vosaltres a l'imperi de Kuto, em prometeu que no hi haurà més guerra? Pot estar segur que complirem la promesa. Vingui, els cavalls són cap allà. Tamahome! Tamahome, on ets? I ara què et passa, Miaka? En Tamahome no hi és, Noriko. Miaka! Què ha passat? Per què estàs tan esverada? Hotohori, de pressa, hi has de fer alguna cosa. En Tamahome ha desaparegut. No pot ser. Ha escrit un missatge a la llibreta que hi ha sobre la taula, però no sé llegir la vostra escriptura. Sisplau, digue'm què hi posa. Hotohori, què hi diu? Miaka, en Tamahome ja no és aquí. Se n'ha anat. Ha anat cap a l'imperi de Kuto. Diu que mentre ell sigui a Kuto i cessin els combats, hem de trobar els 3 membres restants de les 7 constel·lacions. Que quan els trobem tots, ell tornarà. No és veritat, no és veritat. Si ell em va prometre que no marxaria, em va prometre que no em deixaria sola. Hi ha d'haver un error, Hotohori, torna-la a llegir bé. Miaka. Tamahome, ets un mentider. Que vosaltres aneu a buscar els 3 membres restants? Sí, ara ja hem descansat prou. Però les pistes per trobar els guardians de les 7 constel·lacions estaven escrites en els 4 déus del cel i la terra de Suzaku que l'imperi de Kuto ens ha pres. Ho sento molt. Oh, tranquil·la, no t'estava acusant pas. Què és això? M'ho va donar la Taitsu. Això substituirà el llibre dels 4 déus del cel i la terra de Suzaku. Quan estiguis a prop d'un membre de les 7 constel·lacions, aquest mirall de mà t'ho indicarà. Provaré de guiar-me amb el mirall. Adéu-siau. Miaka! Què passa? No passa res. Vés en compte. Quin bon temps que fa. Ostres, quina ràbia. A Tòquio no hi ha mai un cel tan blau. Si ens acostem a un lloc que tingui relació amb les 7 constel·lacions, aquest mirall de mà hauria de reaccionar, però... Escolta, Miaka. Caram, muntanya. Una mica més endavant hi ha la muntanya de Reikaku, on diuen que hi ha bandolers. Haurem d'anar en compte. Tranquil·la, en Chichiri ve amb nosaltres. On és? Chichiri, què hi fas aquí? Perdoneu, senyor, però he hagut de tornar. I es pot saber per què? Doncs perquè l'emperador Hotohori està molt decaigut. Encara que no ho sembli, jo també sóc humà. En Tamahome s'ha sacrificat per aquest imperi i ha marxat a Kuto. La Miaka s'esforça per aparentar que està bé, que no passa res.
I jo ni tan sols puc substituir en Tamahome per protegir la Miyaka. Com vols que no estigui decaigut? Molt bé, doncs jo, amb el vostre permís, em quedaré aquí per ocupar el vostre lloc durant un temps. Com dius? Oh. Som clavats, oi que sí? Per ara l'imperi no corre cap perill i no passarà res si jo em quedo aquí al palau substituint-vos a vos, emperador. Chichiri, per això has tornat, oi que sí? Però jo sóc molt més atractiu que tu. Tinc els ulls més fins, el nas més alt i el més important, et falta el meu encant. Torna't a transformar immediatament. Perdó, senyor, però jo ja no m'hi puc assemblar més. A veure, posi'm des d'aquest plat fins a aquest. Però és que... Tranquil, tenim diners, miri. Entesos. Va, som-hi! I, per cert, on es deu haver ficat en Chichiri? S'està perdent aquest meravellós tiberi que hem demanat. Miyaka, no cal que t'esforcis fent veure que no passa res. Oi que en Tamahome et preocupa? No, tranquil·la, tant se me'n dona. Què vols dir, que tant se te'n dona? Vaja, quina casualitat, la taula estava podrida. Miyaka, de debò que tant te fa que en Tamahome no hi sigui? És que, ara que ell ha marxat, jo ja no hi puc fer res. Aquí ho teniu. Caram, quina bona pinta! Visca! Visca! Bé, suposo que no és cosa meva, però la veritat no ho entenc. Miyaka, no t'ho pots menjar, Miyaka! No t'ho mengis, deixa-ho! Ostres, no pot ser! I a sobre també t'has menjat la meva part! Oh, Miyaka! Vinga, Miyaka, ara has d'aguantar! Aquest desgraciat forma part dels bandolers! Va, fuig d'aquí! Dóna'ns tots els diners. Miyaka! Dóna'ns tots els diners! Hotohori! Emperador, què hi feu aquí? I ja ha passat tot. Et trobes bé? Jo no he menjat ni un mos i estic bé, senyor, però la Miyaka s'ha menjat tot el menjar del plat. No, i ara? El que passa és que he menjat massa ràpid i tinc la gola plena. Aigua, sisplau. Què? A veure si ho entenc. Que en Chichiri t'està substituint? Per què has fet una cosa així? Estava tan amoïnat per tu. I a més, en Tamahome... I ara també et preocupes per en Tamahome? A mi no em passarà res, estigues tranquil. Hotohori, això és el que et va deixar en Tamahome, oi que sí? Saps què deien les últimes paraules que et va escriure en Tamahome? T'estimo. Són els sentiments d'en Tamahome, de tot cor. En Tamahome, per aquest imperi, per la seva família i sobretot per protegir-te tu, ha marxat cap a l'imperi de Kuto. Ja ho sé, això. Ja ho sé. I me n'hauria de sentir del tot orgullosa, però és que... Estaràs sempre al meu costat. Em promets que no marxaràs? És clar que sí, dona. Em va dir que es quedaria al meu costat. Ho sento molt. Miyaka, de debò que te l'estimes tant, en Tamahome? I jo sé que tu no sents el mateix per mi i que aprofitar un moment així és de covards. Però vull que sàpigues que tu a mi m'agrades. Miyaka, des del primer cop que et vaig veure que estic enamorat de tu. Miyaka!
Miyaka! Emperador, esteu bé? Ah! Hotohori! Noriko! Miyaka! Ostres, que bé! No us ha passat res a cap dels dos! Però què hi fem nosaltres en un lloc així? Només recordo que us han atacat. Hotohori, et surt sang del braç. No, no és res. Abans m'has protegit, oi que sí? Miyaka! Ah! Podies haver mort. Veig que ja us heu despertat. Heu dormit bé? Qui sou? Au, va, no em diguis que no saps qui som nosaltres. Ja t'ho explicaré. Nosaltres som els bandolers de la muntanya de Reikaku. Les vostres maletes ens les quedarem com a taxa de circulació. Escolteu bé. Si no us esteu quiets, us torturarem. Ara que hi penso. La paraula del mirall era muntanya. Això vol dir que entre aquests bandolers hi ha el 5è guardià amb algun senyal al cos. Creieu-me, i per això val més que us estigueu ben quietets. Ei, escolteu bé, acusats d'explicar! Para, Miyaka! Para de fer aquestes ximpleries, va! Es pot saber què li passa a aquesta tia? Què hi fas aquí? El cap m'ha ordenat que ara mateix li portem un dels presoners. Tu, que tens tanta energia, seràs perfecte. Miyaka! Si us heu d'emportar algú, que sigui a mi! Estigueu tranquils, Hotohori, Noriko. Això és perfecte. Així podré descobrir quin d'aquests 5 és en realitat un de les 7 constel·lacions. Vosaltres dos porteu-vos bé. A més, en Hotohori està ferit. Oh! Què coi fas? Vinga, anem. Fins aviat! Però... Ei, nena, ets una preciositat. Per què no vens a servir-nos unes copes i ens fas companyia? Ens portarem molt bé. Ei, nena, però què? No sé per què, senyor, però em sembla molt que aquests es pensen que som dues dones. És normal, la nostra bellesa és superior a la de la Miyaka i ella és una dona. I ara us traurem les cadenes. Val més que ens portem bé, tal com ha dit la Miyaka, i els hi seguim el joc. M'estàs dient que em rebaixi i em faci passar per una cortesana? Au, va, afanyeu-vos. Un moment, sisplau. Va, que ens esperen, Noriko. Oh, ai! Així m'agrada. Molt bé, begui la nostra salut. Caram, quina manera de veure més elegant. Suposo que vostè també en vol. Quina passada! En Hotohori ha entrat completament dins el paper. Veig que t'has atrevit a venir, Tamahome. Escolta. Em dic Nakago. I també sóc un membre de les 7 constel·lacions. Però, és clar, del déu Seiryu. Del déu Seiryu? Segur que ha estat cosa teva. Escolta, què en trauràs de dur-me fins aquí? Ets aquí perquè vull que consolis la Yui. I encara que no t'ho creguis, perquè et respecto i també perquè t'aprecio, tu has estat el primer que ha aconseguit clavar-me un cop de puny, Tamahome, i jo això dels meus enemics sempre ho valoro. Renoi, veig que tampoc ets gran cosa, Nakago? Nakago, per què has fet això? No pateixis, més aviat m'ha fet pessigolles. Sortiu tots
tots immediatament! Deixeu-nos tots dos sols! Obeïu! Entesos, sacerdotessa de Seirio. Tamahome, estàs bé? Ho sento molt. Parlaré amb en Nakago perquè no torni a passar. Deixa-ho córrer, Yui. I tu com estàs? Deu ser molt dur que t'obliguin a ser la sacerdotessa de Seirio. Si aquell dia t'haguessin pogut salvar, ara no estaries aquí i potser... Però si jo no... Escolta, Tamahome, com és que la Miyaka t'ha deixat marxar? Jo vaig marxar sense que la Miyaka ho sabés. Vaja. Però no passa res. Segur que ella acabarà de trobar la resta de membres de les 7 constel·lacions. I llavors vindrà a buscar els 4 déus del cel i la terra de Suzaku i a rescatar-te. I podrem tornar a l'imperi de Conan. Esclar. Miyaka. Tots els teus esforços seran en va. No deixaré que en Tamahome torni a ser teu mai més. La sacerdotessa de Suzaku estava a punt de conèixer el cap dels bandolers. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar